sentiu bé? Sí, no? Sí. Jo vaig a fer una cosa, no era tant el tema de la llei de residus, vaig a tratar d'explicar-vos diverses coses, no sé si tindrà molt de fil el que vaig a dir, però vaig a intentar fer dues coses bàsicament. La primera és tratar de fer veure quin és el problema que hi ha en el fons de la qüestió del problema de residus, que hi ha darrere de tot això i per què és important que fem tot aquest tipus de coses, sobretot perquè és important el tractament de residus, i això que quan parlem d'un tractament ambiental i per referir molt al medi ambient, totes aquestes coses, que entenguem això què significa, això és el primer. Després trataré també una mica de parlar de com hauria de ser aproximadament un tractament més o menys adequat a aquestes perspectives de tractament de residus, què està fent-se i què és el que es vol fer, per veure també com encabir un poc el tema de l'especificitat de la Vall d'Albaida i d'aquest marc general. El primer que voldria dir abans inclús de començar a parlar d'això és que tingueu clar que en la Vall d'Albaida tenim un sistema, ho hem tingut fins ara, un sistema de tractament de residus que és molt millor, però molt millor que el que s'ha donat a la resta del País Valencià, perquè així en el seu moment, com molt bé ha explicat Manolo, es va fer aquest famós pla de minimització que realment va partir de l'element central que ha de comprendre o que ha de tindre qualsevol política de gestió de residus, que és procurar minimitzar la producció de residus. Dins dels límits tan difícils que es marca, diguem, la societat de l'economia en la que vivim dia, això tindria que ser l'objectiu primordial i a partir d'ahí construir la resta de les coses. Així, en general, ni el Pla Integral de Residus del 97, que és el que està en vigor, ni el que volen posar en marxa, per molt que digui que aquest és el seu objectiu en la pràctica, aquest objectiu no és que no es complisca, és que no es té cap intenció de complir-lo en la realitat més que en la lletra del que es posa. Dos textos històrics, ens decía así vais, el autor de una circunstancia que diría Francisco Pérez Planelles, i és un document manuscrit que es diu Plan Estadístico de la Villa d'Alcoi, està redactat en 1807. És una espècie d'estadística, de recopilació d'estadístiques d'Alcoi de principis del segle XX. El segon text d'allà és de Friedrich Engels i és un text que es diu Contribució al problema de la vivienda. El primer el que fa és explicar, en aquest cas, en l'Horta d'Alcoi, una de les coses que molts autors de l'època on s'arribaven aquí es sorprenien que era una horta que tenia uns rendiments elevadíssims per al que era la mitja de l'època, no? Entonces este home explica quina és la raó que ell entén que d'això, no? I diu que els grans rendiments es debien al mucho y excelente estiércol con que la abona, referida a la horta, ¿no? Y lo facilita la multitud de habitantes que tiene el pueblo, con particularidad los lugares comunes que tienen en sus casas, cuyo estiércol mezclan con otros que todavía no han fermentado y con paja de corrales o destinada a arrojar en ellos, o a ellos, cuidando mucho de no desperdiciar cosa alguna. Por este abono es sin duda el mejor de los que deben usarse, porque aunque algunos dan preferencia al de los palomares y gallineros, es insuficiente por su escasez para el abono de tantas tierras destinadas al cultivo. Això és, diguem, com funcionava l'economia abans de que entrara el capitalisme en el seu ple rendiment, abans de que començara la industrialització, la urbanització com a tal, etc. El segon text, que és de 1872, valia per a altres zones més pròximes, per referir al tema de Berlín. I Engels, en aquella època que ja vivia a Londres, ja coneixia el que era la gran urbanización, el hombre debe reintegrar la tierra lo que de ella recibe. Y el único obstáculo es la existencia de ciudades, sobre todo de grandes urbes. Cuando vemos que aquí, en Londres, como vivía ella en ese momento, solamente se arroja cada día al mar, haciendo enormes dispendios, mayor cantidad de abonos naturales que los que produce el reino de esa
Sajonia, y qué obras tan formidables se necesitan para impedir que estos abonos envenenen toda la ciudad. Tú incluso Berlín, que es relativamente pequeño, lleva ya por lo menos 30 años ahogándose en sus propias basuras. Què vol dir? Això és una cosa que abans també ho va dir, quan així comencen els problemes de residus, abans aquests problemes no existien de la mateixa forma. En el segle XVIII, per exemple, en València, la ciutat estava absolutament neta, perquè hi havia gent, llauradors, que es dedicaven a netejar absolutament tot, igual que netejar els llocs comuns, que és el que els majors de l'Osa saben el que és perfectament, també netejar inclús el carrer, arreglaven el carrer, i tot això ho transformaven en adob per a la terra. Així, nosaltres també ho hem conegut, la borrassa no era un problema, però era un negoci. Jo, molt xicotiu, en tinc ja, estic arribant als 50, molt xicotiu, me recordo que el noi anava el carro de la borrassa, que era un carro tenia prou per tot el poble, i el poble era molt gran. Per què? Perquè no es produïen massa residus, perquè a més la major part de les coses que s'utilitzaven es reutilitzaven. Tots em recordareu, els més majors almenys, que abans quan no compràveu la botella de casera o de cervesa o de Coca-Cola, bàsicament el que feia aquesta botella és pagar-la, i quan l'acabaves, la tornaves i no hi mata, i si volies la podies tornar a vendre, perquè es primava la reutilització de les coses, i els animals li retornen al sol allò que han consumit, i es generen per tant un cercle tancat. Quan comença a urbanitzar-se la societat, que és allò d'allà, es produeix la primera dissociació entre l'agricultura, que segueix mantenint el seu funcionament, i les agrupacions urbanes grans en la que ja no es produeix retorn de nutrients cap a la terra. Només retornen els nutrients dels animals, però no el de les persones. I ara estem en una fase, que és quan l'agricultura s'ha industrialitzat i ja no hi ha explotacions agràries on la ramaderia i l'agricultura estiguen juntes, sinó que veiem les granges de porcs i que tot això està separat i cada any funciona de forma independent, i resulta que ja s'ha tingut en compte tot el que la quantitat d'objectes que no necessitem que ens provoca la societat de consum industrialitzada, només en l'agricultura els mateixos residus agraris que abans eren una font de riquesa i de retorn a la terra, d'allò que la terra ens donava per a menjar, s'ha ja convertit en un problema. Els purins de les granges de porc un dia són un enorme problema on estan perquè acumulen una quantitat de residus que tenen una toxicitat prou important també pel menjar mateix que es donen a aquests animals, que no són menjars naturals, que estan generant-nos problemes. Què vol dir això? Que tenim un problema molt gros, perquè produïm cada vegada més residus, i a més és una situació que no té fre, no s'atura, cada volta en produïm més. Els països que estan més avançats que nosaltres en alguns aspectes s'han donat compte ja fa temps d'aquest problema i han començat a veure que això no pot continuar, i d'alguna forma han tratat de començar a aturar elements per a corregir-ho. Sobretot s'han donat compte de que cal retornar, cal primer consumir menys, o almenys consumir menys coses que no siguin necessàries. El tema és sobretot el tema dels envasos. Així quan anem al supermercat tot, si es diuen blisters, jo no sé quin nom tindria això en valencià, ja els que es dediquen al comerç ja ho saben, un blister, no? El blister, el tasto és que està penjat en això, que és un cartó o un plàstic, i té un plàstic damunt, on dins hi ha un altre envàs, a voltes inclús un envàs de dins i encara té un altre dins, no? I això perquè, perdó l'expressió, perquè qui collons fa falta això, no? La meva dona té una llibreria, i quan venen els fascicles és una cosa escandalosa, perquè fa un fascicle que és una petició executiva i trau un traço de cartó així de gran, clar, això la gent no ho vol, no? Només ho fan per a vendre, no? Tot aquest tipus de qüestions que generen constantment bosses, insistir que en tot això no es cal parlar. Això en alguns països han començat ja a resoldre aquesta qüestió perquè és
absurd de plantejar això i tratar de tornar un poc al com funcionava antes, no? Així en Espanya això és molt difícil fer-ho, perquè tenim una llei de residus que en compte de tratar de minimitzar la producció d'aquest tipus de coses, el que ha fet és tratar d'aprofitar això i generar un negoci, però un negoci sempre pensat en el gran negoci en funció d'això. Aleshores, en compte de buscar el retorn i el de antes, de la botella de cervesa de casera, que vas a la botellita, la tornes, o senzillament el que fan és pagar un impost, bueno, no és un impost, en realitat una taxa estranya, veureu tots quan compreu alguna cosa que té una cosa verd, són dos fletxes verdes que s'ajunten en un circulet, i això, quan estigui això, que estan pràcticament en quasi tots els envasos, vol dir que estem pagant uns centiments, molt poquets, per a que això es torni a aprofitar, no utilitzar, perquè segurament no s'utilitzarà igual, almenys a aprofitar. Això és un problema, perquè el primer que hi hauria que fer, lògicament, seria buscar una política de que la gent no farà residus, no? I per tant hi hauria que buscar la minimització, no? I la minimització, entre altres coses, passa per penalitzar a la gent que produeix residus. Un apunt al voltant d'un tema que diu també, que és el problema de les taxes, no? Així a la Vall de Baix van fer experiències molt interessants de tratar de posar taxes en funció de la producció real de residus, perquè el que voldran clavar ara és el que hi ha en tots els llocs, que és que les taxes es produeixen, determinen de forma molt estranya, perquè les habitatges que es paguen igual, i després els grans productors de residus no estan caracteritzats el que produeix cada un. Lo normal seria que, igual que l'aigua, si fixeu el rebut de l'aigua, hi ha una sèrie de trams, en funció del que uno gasta paga més o menys. Si està en el tram més xicotet, l'aigua la paga un preu, i a partir de consumir una miqueta més, conforme va consumint més i va pujant de trams, a cada cert part del consum d'aigua li costa més el litre d'aigua que del tram de baix. Per què? Això és una finalitat clara, que procurar que la gent sigui conscient de que s'ha de consumir la menor aigua possible i a més penalitzar el que consumís més aigua. I això és una cosa molt rara, en el fet que això no es fa. S'ha fet insistir que en algunes experiències, que crec que no són generals, en algunes experiències s'han fet així a la Vall del Baix, això hi havia qüestions tan interessants, però en termes generals no s'ha fet. I s'hauria de buscar aquesta qüestió. El segon element, reutilitzar, procurar que les coses es tornen a gastar, si es poden tornar a gastar. Així no es torna a gastar. Efectivament, ara els envasos, si van al contenidor que toca, si és de vidre, van al contenidor de vidre, que no tots van al contenidor de vidre, o si és de plàstic, metall, etc., van al contenidor roc, que tots no acaben al contenidor roc, però si van ahir, teòricament també, perquè després la gestió i és l'altra, teòricament van a les plantes en les quals es separen i aquests materials diguem que es refundixen. El plàstic el refonen i tornen a fer plàstic, el vidre el refonen i tornen a fer vidre, el metall el refonen i tornen a fer metall. Bé, en algunes coses és precisió d'aquesta forma, però en altres no té ningú sentit. I quin sentit té agafar el vidre, unes botelles de vidre, tornar-les a fundir i tornar a fer altres botelles de vidre? El consum d'energia i la pèrdua que es produeix en això és enorme. Lo normal seria tornar-ho a utilitzar tal com està, simplement netejar-ho, com s'havia fet tota la vida. Mireu, en el Roy se'n va parlar tant del Roy, però no parla de l'experiència més pròxima que té. En el Roy hi ha una planta embotelladora de Coca-Cola. Quan va entrar tot això de les botelles no retornables, van tancar aquesta planta. Per què? Perquè ja no feia falta, va centralitzar tot, i cada volta n'hi havia menys. Quin és el resultat d'això? Els negocis es fan més grans, però la quantitat de treball que generen aquests negocis és més reduïda.